ha passat mai que de cop i volta us ha canviat la vida? Nosaltres ho teníem tot. Fama, diners, prestigi i aplaudiments, que són l'aliment de l'artista. Però un dia, sense saber ben bé per què, ens van fer fora del circ. Ho vam intentar de totes, totes, però ens era del tot impossible reincorporar-nos al mercat laboral. Fins que un amic ens va recomanar parlar amb altres pallasses i pallassos perquè ens indiquessin el camí de retorn a l'èxit. Som en Boca i la Rita, i a partir d'ara estem disposats a fer qualsevol cosa per recuperar el nostre talent. Rocket Talent Fest. No, has de tenir en compte que no tot és culpa nostra, Rita. Vull també el públic ha de posar la seva part. No pot ser que nosaltres ho fem tot. Parlen de formació. Pues que formin el públic. Ells tenen que entendre perfectament que nosaltres som els artistes i que han d'aplaudir quan toca. Però a veure, si no han rigut ni dos a la vegada. A més, tampoc t'he vist actuant massa... Ah, no diguis això, eh? No diguis això perquè saps perfectament que això no és veritat. Mira, totes les funcions de pallassos són diferents. Ja ho diu el mestre Chakovachi a la seva teoria dels escacs. Una funció de pallassos és com una partida d'escacs. Tothom sap com es juga. Saps què vull dir? Jugues tu. Amb i contra el públic. Amb i contra el públic. Sense cap mirament. D'entrada pots tenir el que serien els peons. Els peons són... com dir-t'ho? Els peons són aquells acudits que es van sacrificant, que van marcant el ritme de l'espectacle. Després tenim les torres, els alfils, també tenim els camells, que són els teus números, que són els teus pretextos per estar a damunt de l'escenari. Són cavalls, boca, no camells. I després tens la reina. La reina és la teva dignitat, la teva actitud, la teva personalitat, la que va marcant tot. Saps què et vull dir? Boca, però si tu no saps jugar els escacs! No digues això. Però què passa aquí? Mira què fan. Què esteu fent? Per què esteu creient les nostres maletes de dins de caravana? Si voleu un cop de mà us podem ajudar, que pesa molt. Però qui ha sigut el brètol? No te arrabiare, Boca. Son ordini que arribaron de la direzione. Ens fan fora? Sí, clar, Rita. No ho veus? Ens fan fora. I a més, això no té cap solta. Vosaltres sabeu perfectament que nosaltres som la gran atracció d'aquest circ. La gent paga l'entrada només per veure's a nosaltres. I la resta de números doncs, són una mica per acabar d'omplir el show. Però si ara sortíem una sola vegada. I a la segona part. Textualment, Boca, diuen que es mantenen aquí per llàstima. Que han rebut moltes queixes i us han de despatxar. A més, els propers pallassos, que són més internacionals... Ahà! Ho has sentit, el que ha dit. Ha dit els propers pallassos. Ens han buscat substitut, Rita. Doncs no. No ens fa fora ningú. Marxem nosaltres, perquè nosaltres tenim una dignitat. Només em sap greu per tu, Kimberly. Jo sé molt que tu sempre ens has admirat. Sé que això deu ser un cop duríssim per tu. Tranquil·la. Em pots deixar, si vols? No, estem bé. Tu i jo estarem junts eternament. Ai. Ves com teníem que haver-los echado antes? I què farem ara? Com que què farem ara? Nosaltres som pallassos de categoria. Segur que ens en sortim. I anirem a un altre circ? No anirem a un altre circ. Podrem triar el circ en què anem. Mira, segurament que en aquest mateix moment ja ha començat el boca a boca. La gent sap el nostre nivell. Segur que els directors dels circs més prestigiosos ja saben que nosaltres hem sortit del niu, que estem disponibles. I segurament que tothom vol que anem a fer poesia a les seves pistes. Tu m'entens? The greatest show on earth. No. The greatest clowns on earth, I per fi podrem aconseguir complir el nostre somni i convertir-nos en els nous pallassos de la tele. Magui, Gabi, Cocó, Popó, Militi. Ja veuràs, ens començaran a trucar tothom. Tothom està esperant per arribar. Quan arribem a casa, trucada. Tothom voldrà contactar amb nosaltres. T'ho garanteixo. Deixa'm comprovar una cosa. Sí, alineï. Doncs no. No truca ningú. Doncs jo no em quedo aquí esperant. Vaig a preparar-me per convertir-me en malabarista. Malabarista, tu. Però si no fem malabar mai, tu, en la teva vida. Jo seré la millor malabarista de la pista. Now when the saints
number. Oh, when the saints go marching in. Everybody, come on! Que arribes, perquè aquests dos no diuen absolutament res. M'agrada. Normal que t'agradi. És un plàtan. A mi m'agrada moltíssim també el plàtan, la veritat. El que m'agrada aquesta feina. Tenim una feinada per fer. Però què dius? Però si això és absolutament devastador. Tant de talent desperdiciat aquí amb una marroquineria. És una pelleteria. Ah, no és el que tu vulguis. Però t'he de dir que no em veig tota la vida treballant aquí. No, però clar que no. Clar que no. Quin desperdici. Quina manera de perdre el nostre talent aquí. La veritat, he de dir que ho veig tot molt negre. Tranquil. Tinc un amic que ens ho farà veure tot d'un altre cul. Un amic teu? Amic, de veritat. I de quin color? De color verd? Groc o groc? De color blau. To be in the number. Oh, when the clowns are on the road. Yeah! Oh! Oi! Benvinguts. Passeu. I com deia un amic meu, de les tristors en farem fum. Pues ja estem aquí. Sí. I aquest és amic teu? Superamic. Sí, superamic, però si no t'ha dit ni hola. És un amic d'aquests de fa temps i potser no se'n recorda com em dic. El coneixes, sí o no? Doncs no, personalment no. És, vaja lio. A més, amb la pinta de psicòleg que té. No em diràs que, a més, és psicòleg. Sí. No. Boca, és aquell que ens mirava per les valles quan estàvem a la caravana? És aquell pesat que ens venia a espiar al circ. I a més, la primera consulta és gratis. Vale, ok. Si és gratis, sí, sí. Sí, no, no, mala idea. No, mala idea. Bona tarda, em dic Albert, però em podeu dir Beto. Hola, Beto. Hola, Albert. Albert. Estic molt content que estigueu aquí, ja que us he vist diverses vegades i us admiro molt. Què us fa patir? A nosaltres no us fa patir absolutament res. Ha estat ella la que m'ha portat fins aquí. Ens hem fet fora del circ. I estem devastats. Devastats. Molt tristos. Què ho diria? Uns pallassos tristos. Devastristos. Expliqueu-m'ho tot des del principi. Des del principi. Tot va començar quan era petit. Les meves aficions per les arts no les entenia ningú. De fet, mon pare va ser la primera persona que va xocar una mica amb tot això. Pensa que a mi, per exemple, m'agradava la música, però teníem un tocadiscos. El problema, si tens un tocadiscos però no tens discos, és terrible. Aleshores, clar, jo pensava que apuntava la cançó i li replicava les cançons del Colacao, de Mr. Proper. Tenim un doble platina. Aleshores, jo allí vaig començar com a intentar fer les meves primeres arts. Jo cantava, explicava les coses. Però clar, res va tenir sentit fins que no la vaig conèixer amb ella, que va ser el meu primer amor. Va ser una cosa increïble. Ella va recordar tots aquells números que a mi m'agradaven, de veritat. Per exemple, la televisió. A la televisió vaig descobrir el millor pallasso, el meu pallasso preferit. Una persona que s'agafava i es posava dins d'una bicicleta i agafava i pedalava, fora i sortia disparat amb un looping. Era un pallasso. Encara m'agrada molt, de dibuixos animats. És un superpallasso. Jo crec que és el meu pallasso preferit. I aleshores, bueno, després aquell pallasso de dibuixos animats em va desanimar. I... perdona, què estàs fent? Ai, disculpa. És que estava escoltant les teves caòries i se m'ha anat al cap.
Jo també sóc aficionat al món dels clowns. Pallassos? Bé, segurament hem coincidit alguna vegada, eh? Sóc pallasso amateur. Pel que m'esteu explicant, el que us passa tampoc és tan greu. No teniu una gran depressió ni jo us puc ajudar massa. A veure, vosaltres sou pallassos. Professional. Això mateix, professional, sí. I el que toca en aquests moments és, doncs, viure el moment, no victimitzar-se, intentar recuperar-se per poder seguir endavant. I què podem fer nosaltres per tornar triomfadors? Res. A trabajar en la pelletería no, ni va a trabajar la pelletería ni res. Què vol dir que res? Bé, sí. Podeu fer una cosa. Aquí tens les meves orellotes. Digues, digues. Bé, podeu anar a visitar els vostres amics pallassos i pallasses i que us expliquin com ho fan ells per mantenir-se en forma. Està, bona idea, Que se tracta d'anar allí i copiar, no? I robar-los tot el seu material. Absorbir la seva intel·ligència, copiar i fer els seus números. Segurament. No sé com no se m'havia acudit a mi abans, Gràcies. Està aquí a escoltar i a aprendre, Que hi hagi una contaminació positiva. Sí. Una contaminació positiva. Positiva. No, cap allí. No és màgia, No va ser màgia. Sí, clar. No, perquè el que està és d'aprendre d'altres experiències per poder tirar... és molt important que els escolteu, Molt important que escolteu. Sí. I que pugueu entendre... Au, anem a preparar el cotxe, Rita. El cotxe nou? Sí, el nou. Vinga, a viatjar! Vinga, va, som-hi, que s'espera tard. Vaig. Hola, senyor. Marxem. Plaça de les Cols. No, Rita, no. Can Clos. Aquest és el millor barri de Barcelona. Sí, jo crec que això està per aquí. Mira, cap aquí està. Cap aquí, fixa't. Jo diria que... Boca! Sí, és aquí. És aquí? És aquí. És aquí. Espera, que ve. A veure. Correo comercial. Vale. Paso. Passeu. Hola. Ja, com estàs? Lola.
Lola. Què feu aquí? Hem vingut aquí perquè ens ho ha dit el nostre psicòleg. Well, no, un amic. Ens ho ha dit un amic. Ja, ja. Això està molt bé, però per què aneu així vestits? I per què tu no? Home, perquè jo estic a casa meva i vaig vestida de persona normal. Però nosaltres som persona normal si anem sempre vestit de pallasso. Ara vosaltres no enteneu que no podeu anar així per la vida. Una cosa és el pallasso o la pallassa i una altra cosa la persona. O sigui, has de separar. Enteneu? Separar. Ens hem de separar. No, de separar vosaltres no. De separar del que és la pallassa o el pallasso de la persona real. O sigui, si barreges, esteu sonats o què us passa? Mira, jo sé que tu segurament no t'ho acabaràs de creure el que t'explicaré, però portem unes setmanes que no estem treballant. En sèrio? Sí, fa una setmana que no treballeu. Poc, em sembla a mi. Poc. Però escolta'm una cosa. Escolto. El tema és que nosaltres venim de tenir èxit i tu tens èxit i a nosaltres el que ens agradaria és que tu ens expliquessis com hem de tenir èxit. Claro. Claro. Mira que fàcil. Èxit! I arriba el sol. Així us va la vida. O sigui, per començar, heu de separar. Pallassa, pallasso de la persona. Això és molt important. Després s'ha de treballar molt. No és em poso un nen i ets un pallasso o pallassa, que és el que esteu fent vosaltres. No! I em poso un vestit i em maquillo o pallassa. No! N-O! Benvinguts i benvingudes al Rocket Talent Fest. Qui és el vostre presentador preferit? I què veniu a veure? Molt bé. Del presentador. És molt divertit, però a vegades... com a que pregunta coses que ja sap la resposta i que no faria falta preguntar. Amb el talent es neix i aquí queda demostrat. Però no podem començar sense abans presentar el nostre jurat d'avui. Per un cantó tenim a la Glòria. Segueix l'aplaudiment per la Natàlia. I per últim, la Valèria. Estic segur que tots i totes sabeu com funciona, però deixa'm fer-vos una petita demostració. Si el que esteu veient us agrada, només necessiteu prema el botó verd. Però, si el que esteu veient no us agrada, només necessiteu... prema el botó vermell. Escolta'm una cosa, tu quan vas començar a treballar? La pallassa? Fa molts anys, no me'n recordo. Fa igual, jo què sé. Molts. Però saps què? Que jo volia ser ballarina. Jo vaig fer dansa contemporània. I llavors, fent dansa contemporània, me'n vaig adonar que podia ser pallassa. Perquè tothom anava a l'esquerra, jo anava cap a la dreta. Baixava, jo pujava. O sigui, tot ho feia al revés. I aquí me'n vaig adonar. Doncs igual puc fer riure la gent. Però jo vaig començar com a actriu, també. Això sí que... Llavors és important tenir una formació de base, perquè això és una feina que mai, és com un idioma, mai s'acaba. Si no és ja soc pallassa, no. Això són els anys, el rodatge, i va canviant. Amb quants cumplis has treballat? D'aniversari? Sí. Uf, quina pregunta, per Déu. Cap. Són pallassa per adults. I els pallassos per adults no fan cumples. I és molt respectable la feina de que fan els pallassos per cumples. Però això són pallassos especialitats en això. Jo no treballo per fer. De fet, jo treballo sense nas. Només em poso el nas quan vaig amb pallassos sense fronteres. Et treus el nas? Em trec el nas. Es pot viure sense nas. Aplica'm això. És molt fàcil, perquè la màscara no cal que te la posis, perquè jo ja la tinc.
no cal. Mira, saps quina és la meva màscara? Els cabells. Quan jo me'ls poso així, això és la meva màscara. Aquí és on surt la meva pallassa. Quan em crepo els cabells així, me'ls poso així, i la màscara no necessito. Ja em dic, només me la poso per Pallassos en Fronteres, que és quan treballo amb nens, si no, no treballo mai amb nens. Què et dona el públic? El públic em dona la força per actuar. I és molt important, això ho sabeu, perquè quan estàs fent Pallassos, el públic et diu si està funcionant o no està funcionant. O sigui, és molt fàcil, perquè amb el drama tu no saps, però amb els Pallassos és molt fàcil, perquè tu saps, si riuen és que estàs funcionant, si no riuen és que estàs fracassant. I aquí és la feina del pallasso d'intentar sortir del fracàs. Però hi ha un moment, quan entres en connexió amb el públic, que és màgia. Però també pot ser que no connectis. Això és pum, pi, pi, pi. Ho enteneu? Fracàs. Enteneu el que és el fracàs, no vosaltres dos? Sí, sí. Som uns especialistes. I està bé, perquè el pallasso ha de treballar el fracàs, però també ha de treballar l'èxit. Si vosaltres no heu tingut mai aquesta connexió amb el públic, oi? Però si no l'heu tingut mai, potser és que us heu de dedicar a una altra cosa. El públic sempre riu quan nosaltres els hi diem. Ah, però això no funciona així, és poca. El públic ha de riure per si mateix. Però també fem riure. Ah, sí? Però li dius a la gent... Clar, comencem rient nosaltres. No. Vosaltres, a veure com us explico. El talent no, ni es compra, ni s'estudia, ni es forma, això, es neix amb això. N'hi ha gent que neix amb això i n'hi ha gent que no. I vosaltres no en teniu de talent. Gravem amb un fortíssim aplaudiment al primer concursant d'aquesta edició. Què tal, benvinguts. Què tal? Benvingut. El teu nom, sisplau? Dani. Dani. Daniel. Daniel. De Patilles. Patilles. Dani Patilles. Dani Patilles. Jo. Què farem avui? Malabars. Malabars? Número de malabars. Un número de malabars? Doncs bé, Dani, aquest és el teu públic, aquest és el teu escenari i ara et toca a tu posar el talent. Endavant! Endavant!